proves, la del fiscal i del defensor, passem ràpidament al segon testimoni del fiscal. Vull declarar el doctor Felip Soler i Sabarís. Molt bé, doctor Soler i Sabarís, vol venir, per favor? Senyoreta, faci el favor de prendre-li jurament al doctor. Alci la mà dreta. Prometi la veritat, tota la veritat i res més que la veritat? Prometo. Segui. Endavant, senyor Delgado. Mercè, senyoria. Doctor Soler i Sabarís. Bueno, hem trobat un col·lega seu que es veu que recepta cigarretes, diguem-ne, com una mesura saludable. Què en pensa de la toxicitat del tabac? Home, per sobre de lo que jo pugui dir, nosaltres tenim una autoritat, em penso que és l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut. I l'Organització Mundial de la Salut, em penso que fins i tot s'ha passat dient hi ha un dilema o salut o fumar. Però si és l'autoritat màxima dintre de la sanitat i dintre de l'estament mèdic i diu que és nociu i explica el per què és nociu el fumar, per exemple, sobre la incidència sobre el càncer, sobre la bronquitis obstructiva, sobre l'endoarteritis obliterant, sobre l'angina de pit, sobre les coses de tipus cerebral, sobre l'embaràs, un altre factor de risc. Home, em penso que discutir-ho seria absurd. A més, això no és cert. Hi ha coses, es pot dir tot el que vulgui, amb estadístiques es pot dir fins i tot la veritat. Fins i tot la veritat. Però una cosa, el que està provat és que el fumador passiu rep un impacte nociu per ell. Potser amb certes coses no tan nociu, per exemple, amb la cosa circulatòria, però amb la cosa respiratòria, o sigui, el càncer de laringe, el càncer de pulmó, o, per exemple, amb la bronquitis obstructiva, per exemple, amb l'ulcus, que és una altra cosa que no hem citat abans, la llaga d'estómac, que té... Home, això és evident. Vull dir, al voler discutir això, aleshores jo crec que el problema del tabac, cuidado, és a dir, si és tan evident, per què es discuteix i per què ho discutim aquí? Vostè creu, sincerament, com professional, que els fumadors, o com a mínim la major part dels fumadors, atempten contra la salut pública? Home, i tant, i l'interès públic està per sobre de l'interès individual. Això no hi ha cap dubte, això no hi ha cap discussió. Que això ho interessi, el bé públic està per sobre de l'interès individual. Molt bé, és el torn del defensor, que ben segur li vol fer alguna pregunta també. Gràcies, senyor president. Doctor Soler Sabarís, només li vull fer una qüestió, i m'agradaria que me la respongués concretament. S'ha fet alguna vegada un estudi epidemiològic seriós dels efectes del tabac? No. S'ha fet estudis epidemiològics, però, per exemple, hi ha una cosa, li diuen la professió mèdica no fuma, però no s'ha estudiat si té més... És a dir, hi ha dos paràmetres per mirar la salut d'una població, que és la morbilitat i la mortalitat. La morbilitat és el número de malalties que té, la mortalitat, la longevitat de la mortalitat, fins a quin any viuen. Però això no s'ha fet. Dit d'una altra manera, no s'ha fet cap estudi epidemiològic seriós i el que es té en aquests moments són estudis estadístics. Exacte. Estadística. Estadística, que és, com vostès saben, aquella ciència que parteix de la base de que si el doctor Soler Sabarís menja un parell de pollastres i jo no me'n menjo cap, resulta que ens n'hem menjat un cada un. I aquesta és l'estadística. No, això és una postura nihilista. Això és una postura nihilista, no és això. Anem a veure, si jo agafo un malalt amb càncer de pulmó i dic quants cigarros ha fumat vostè, fumador de més de 20 cigarros, i agafo no un, sinó n'agafo 100, i dels 185 diuen el mateix, tinc que trobar que hi ha una relació de causa-efecte. Això és evident i això és cert. Vostè acaba d'afegir fumadors que consumeixen més de 20 cigarretes diàries. Exacte, perquè és un factor de risc. Naturalment. Jo recordo tant el testimoni, per dir com el defensor, que estem jutjant els fumadors, si són culpables o no de perjudicar la salut dels no fumadors. Evidentment, però si en efecte hi ha estadístiques que puguin demostrar el fet que els fumadors passius pateixin algun tipus de problema en la seva salut, doncs arribarem a la conclusió de que, en efecte, els fumadors són culpables, però si no, no. Això hi ha estudis seriosos que s'han fet sobre, a més, és una cosa evident, el cigarret, la punta del cigarret,
no passa pel filtre el que consumeix i, si bé és veritat que no absorbeix nicotina, però la nicotina té una acció sobre els centres vasculars, sobre l'aparell vascular, però en canvi sí té quitrà, sí té amines, té monòxid de carbó, etc. O sigui, sobre les bronquitis i sobre els càncers, veritablement és nociu. Però reitero la meva pregunta inicial. Estudi epidemiològic? Seriós, és a dir, que no en manté cap mena de dubte, no en té. Però, home, jo també li dic una cosa, home, que l'Organització Mundial de la Salut, on marxem fora, ens està dient que és un risc. El fumar de beca discutir és absurd. Evidentment, però recordin-ho, no hi ha estudis epidemiològics. Moltes gràcies, doctor, per la seva col·laboració. Senyor defensor, ens vol presentar el seu segon testimoni? Sí, senyor president, la defensa crida